Hola a tots, bon dia, com estàu? Estàu bé? Avui vos enregistro el vídeo des de la meva taula de feina en aquests darrers mesos, que també és la taula del menjador. Com veus aquí tenc Psycho, tenc el material, tenc l'ordenador, vos estic preparant feina per les setmanes que vendran. I res, avui el vídeo és més curtet, és més tranquil, no vos duc ni cap tutorial ni cap explicació, simplement me pas per aquí per dir-vos que ho estàu fent superbé, que estan molt contents, que heu de seguir un mes més, que això ja ho teniu superadíssim, i res, que espero que de dins de la fase 1 a la que estem encara confinats hagueu pogut ja sortir a fer unes passejades, anar muntant la bicicleta, amb els patins, amb el lloc que més us agradi. Si heu pogut visitar ja amics o familiars en les mesures de distància que han de complir, m'apareix una idea fantàstica. I res, recordeu que malament hagi passat el temps, vos heu de seguir rentant les mans com ho hem fet fins ara, d'acord? I res, vos envio una abraçada ben forta i molt bé demà. Adeu!